Les salutacions i els comiats. Salutacions. Hola, com va tot? Molt bé, gràcies. I tu? Bon dia. Un plaer. Em dic Marieta. Què hi ha? Soc la Laia. Molt de gust. Comiats. Adeu. Fins demà. Ja ens veurem. Fins ara. Fins dimarts vinent. Passi-ho bé. Passa-ho bé. Adeu-siau. Que vagi bé. Les salutacions i els comiats depenen de les parts del dia, tot i que hi ha algunes, com bon dia, que podem fer-les servir des del matí fins a la nit. Les diferents parts del dia són el matí, des de les 7 fins a les 12, al migdia, de 12 a 3, la tarda, de 3 fins a les 7, al vespre, des de les 7 fins a les 9 i la nit, des de les 9 fins a les 7. Les hores poden variar una mica, depèn de l'estació de l'any. La primavera, l'estiu, la tardor, l'hivern. Com veieu, quan diem les hores, tot i que les escrivim en format de 24 hores, les diem en format de 12 hores. Per exemple, són les 9 o són les 9. Si pot haver-hi confusió, podem afegir la part del dia. Són les 9 del matí o són les 9 de la nit. Per últim, els àpats. Generalment, fem 4 àpats al dia. L'esmorzar, al matí, el dinar, al migdia, el berenar, a la tarda i el sopar al vespre. Adeu, que vagi bé.